El món seria més feliç si tots fóssim amics. Jugar tots junts, cantar tots junts, seria divertit. El món seria més feliç si tots fóssim amics. Jugar tots junts, cantar tots junts, seria divertit. El món seria molt millor si no tinguéssim por. Si sense demanar perdó poguéssim ser com som. El món seria més humà si tots fóssim germans, si ens agaféssim de les mans com mai no hem fet abans. En un altre món és el món que volem. Actualment hi ha una gran quantitat de persones en aquest món que han de fer front a dificultats molt grans. Hi ha molta gent que passa gana, molts no tenen casa, no saben llegir ni escriure i molts estan en guerra. Molts d'ells són nens. El somni del meu pare era fer d'aquest món un lloc millor per als nens d'arreu. Un món millor per a tots els nens. És una manera de mantenir viu aquest somni. Aquest conte és un desafiament i una provocació, però és també una esperança perquè permet que els pares mostrin als seus fills que hi ha persones que treballen per fer d'aquest un món millor per a tots. Els nens que aprenen a comprendre i a compadir els altres seran adults comprensius i compassius. Creiem que aquest conte pot ajudar que els nens esdevinguin la mena d'adults que faran d'aquest món un lloc millor. Sincerament, Brian Henson, fill de Jim Henson. Conte, un món millor per a tots els nens. Il·lustrat per Bruce McNally. Tots els nens necessiten aliments. Però de vegades no n'hi ha prou per tots. Tots els nens necessiten aigua neta per beure. Però de vegades han de recórrer un camí molt llarg per aconseguir-lo. Tots els nens necessiten una casa. Però hi ha nens que no tenen un lloc on viure. Tots els nens necessiten aire pur per respirar. Però de vegades l'aire és contaminat. Tots els nens malalts necessiten ser curats. Però de vegades no hi ha medicaments.
Tots els nens necessiten anar a l'escola. Però de vegades no hi ha ni llibres ni mestres. Tots els nens necessiten jugar. Però hi ha nens que han de treballar. Tots els nens necessiten pau. Però de vegades hi ha guerra. Tots els nens han de ser lliures per poder dir el que pensen. Però a alguns no els és permès. Arreu del món hi ha persones que treballen per aconseguir que tots els nens tinguin el que necessiten. És a dir, un món millor per tots. Les Nacions Unides treballen per a un món millor. Metges, mestres, enginyers, científics i voluntaris ajuden a aconseguir-ho. Moltes famílies viatgen a d'altres països per trobar pau, aliments, aigua, treball. Vols tu també ajudar-los? Si tots fóssim amics, jugar tots junts, cantar tots junts, seria divertit. El món seria més feliç si tots fóssim amics.